Notícia d'última hora. Segons hem sabut fa uns moments, la cúpula de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals ha anomenat Ricard Ostell com a nou director de 3CAT. Què dius? Anteriorment conegudes com a Televisió de Catalunya i Catalunya Ràdio. El periodista prendrà possessió del càrrec el pròxim 1 de gener de 2030. Ho ha confirmat la directora de la CCMA, Juliana Canet, carai, qui ha destacat la versatilitat d'Ostrell com a punt fort per al seu nomenament. Alhora, ha confirmat que el periodista mantindrà el paper de presentador en els programes en què participa actualment. Sí. Durant aquesta temporada, Ricard Ostrell és la cara visible dels matins del 3CAT, del Tot Costa, del Planta Baixa del Crims, de la retransmissió de l'Ostrell, del TN Migdia, el TN Vespre, del Cuines, del Búnquer i del Que no surti d'aquí. Aquí és on m'agrada més. Una abraçada a tots els companys de la ràdio i dels matins. Heu escoltat el matí de Catalunya Ràdio? Sí, ja? Adéu, molt bé. Molt bé. Nosaltres hi tornem com sempre, si ens hi volen, a les 9 del vespre a Catalunya Ràdio.